Ell és llicenciat en Enginyeria de Telecomunicacions per la Universitat Ramon Llull. Es va introduir a la política l'any 98, quan va començar a col·laborar amb l'agrupació local d'Esquerra Republicana. L'any 2005 va prendre possessió del càrrec de regidor a l'Ajuntament de Cardedeu i a les eleccions de l'any 2007 es va estrenar com a candidat d'Esquerra i va ser alcalde fins l'any següent. A més, des de l'octubre de l'any passat, és director general d'Estratègia Territorial al Departament de Territori de la Generalitat. Es presenta a les eleccions de Cardedeu en tàndem, juntament a la Núria Pujolàs, com ells mateixos diuen, i amb la intenció de mantenir l'alcaldia en mans d'Esquerra Republicana. Aquesta nit rebem al plató en Joan Masferrer. Joan Masferrer, bona nit i gràcies per estar aquí amb nosaltres al plató de televisió de Cardedeu. Bona nit, gràcies a vosaltres per convidar-me. El plató, un plató que a més tu coneixes bé perquè en el seu moment vas ser voluntari d'aquesta casa també. Uns quants anyets, sí. Estava estudiant telecos a la universitat i jo sempre dic que vaig apuntar a la tele, m'hi va portar un amic, el Jaume Colomer, va dir apunta't, apunta't, i vaig aprendre més aquí que a la universitat amb moltíssimes coses. La veritat és que va ser brutal l'etapa. Estàs una mica com a casa, en aquest sentit. Sempre. Tothom a la tele s'ha de sentir com a casa. Home, l'objectiu. En Tomàs, un gran repte per aquestes eleccions, el repte de mantenir, entenc, la posició de l'alcaldia, la posició del govern. Repte interessant, que a més en Tomàs, en tàndem, heu defensat bastant, no? Fins i tot a nivell lema, amb la Núria Pujolàs, que ha estat també aquests anys ja a l'Ajuntament. Explica'ns una miqueta com enfrontes aquest repte, com enfronteu. Sí, fa uns mesos ja l'Enric, després de 8 anys d'alcaldia, va decidir que no continuava. És una etapa, ell creia també que en 8 anys ja s'havia fet molta feina, també tocava això, una etapa de voluntat de servei democràtic, però ell ja creia que era bo finalitzar-ho i es va proposar nous candidats i la Núria i jo volíem ser candidats, però al final vam arribar a aquest acord, que evidentment algú ha d'anar a l'alcaldable, s'ha de posar en ordre, el que va encapçar la llista és la figura que es presenta a l'alcaldia, però també volíem reforçar aquest número 2, perquè a més jo ara no estic al govern de l'Ajuntament, estic a la Generalitat, i ella sí, ella està com a tinent d'alcalde i regidora de Cultura, ha fet moltíssima feina i era una manera també de dir, escolta'm, hi ha un cap de llista, però hi ha un tàndem al capdavant, una parella. Evidentment, després hi ha 17 persones que configuren la llista i 10 més de suplents, per tant, són 27 i tots els que ens han ajudat, no? Però volíem visualitzar que al capdavant hi havia aquest co-lideratge, no només d'una figura, sinó de dues. Una llista que, de fet, arriba una mica renovada, no? I amb bastantes cares noves, si ens fixem en els regidors actuals de l'Ajuntament. Sí. Nosaltres teníem clar també que volíem reimpulsar el projecte, reimpulsar les idees, però també des d'unes energies renovades. Per diferents situacions, hi havia regidors i regidores que no podien continuar o que d'alguna manera com a equip hem preferit també fer una certa renovació. Entenent això, la Núria ara ha estat regidora de Cultura i jo vaig ser tinent d'alcalde i he estat alcalde prèviament, per tant també ja formo part d'una mica de l'equip dels últims 8 anys també en formo part. En Miquel està no a primera línia però sí que està allà a primera o segona línia donant suport i evidentment hem tingut el suport de tots els regidors i regidores actuals a l'hora de fer el programa i a l'hora de, si la cosa va bé, també després els tindrem al nostre costat per fer la millor transició possible. Som-hi, si et sembla una mica ja amb l'anàlisi del que seria el programa o les propostes concretes que porteu per les properes eleccions. Tenim el temps just, d'alguna manera hem hagut de marcar o seleccionar els eixos principals que potser extrauríem més d'aquest nou programa per poder fer una mica aquesta descripció bàsica. I un dels principals punts en els que ens agradaria entrar, potser per propostes concretes, serien el tema de l'habitatge i més concretament amb aquesta proposta de 80 pisos de protecció pública oficial. Sí, nosaltres parlem de més de 80 perquè les estratègies amb l'habitatge són múltiples. Els darrers anys, l'habitatge en una situació gairebé d'emergència habitacional, a Cardedeu, per exemple, com a tot el país, s'ha fet feina, però s'ha dedicat molt a la mesa, a la gestió de l'emergència, és a dir, casos de desnonaments, famílies que no tenien una solució, amb una visió més de drets socials, s'han procurat donar aquestes solucions, i a Cardedeu s'ha fet la casa Tres Uller, per exemple, l'Avinguda de Rei en Jaume, o les casetes dels mestres, o altres compres de tanteig i retracte, d'aquesta barbaritat que va ser el Banc Dolent i la Sareb i tots els fons voltors,
doncs almenys l'Ajuntament té dret de tanteig i retracte, i quan veies aquestes oportunitats de preus molt barats, que a més doncs, venien d'un mercat doncs, que durant la crisi se'n van a aquest tipus de propietats, l'Ajuntament ha pogut recuperar diferents pisos. Han servit per això, per l'emergència, per ubicar famílies que si no tenien una situació gairebé que no tenien on anar a viure. No? Però no s'ha fet el que s'ha de fer, la lluita bona per l'habitatge és que hi hagi parc públic. Vivim en un país i en un estat on no hi ha parc públic. En molts països europeus, entre un 15 i un 20% del mercat és públic i és de protecció i és de lloguer. I això suposa que el mercat no es tensiona tant com aquí, no es dispara tant amb els preus completament disparats. I això és un dels drames de Cardedeu i del país. Llavors, ha de ser una de les prioritats. Per fer-ho, múltiples opcions. No només seguir pressionant els grans tenidors amb habitatges buits, que s'ha de fer, i no només pensant també solucions urbanístiques doncs, per com densificar, sinó també posant una mica tota la graella per poder tenir tant l'Ajuntament amb els solars que té alguns al Pla Marcell, doncs, a edificar-los, com també treballant amb l'Incasòl i amb la Secretaria d'Habitatge, que estan disposats a ajudar perquè a través de concessions, a 50 anys, als anys que sigui, doncs es pugui fer la promoció i es puguin fer els pisos d'HPO. Com també, evidentment, si encara queden pisos buits, que encara en queden alguns, de la Sareb, per exemple, o d'altres fons, adquirir-los a un preu que sigui pràcticament d'expropiació o simplement doncs, per aconseguir una cessió de domini i que passin també doncs, aquest mercat. Jo crec que serà l'única manera doncs, de tenir-ho. De fet, l'última gran experiència va ser l'any 2011, que són els pisos de la Rambla més lluc, que són 22 pisos amb lloguer assequible i que estan molt bé. Això s'hauria de reproduir i multiplicar per 5 o per 6. Parlem de més de 80 per això, perquè hi ha casos que estan treballats, solars que estan plantejats, hi ha zones de dotacionals, com el projecte de la gent gran del casino, que hi ha un estudi de la Diputació, i que també amb concessió s'ha de poder trobar la manera doncs, de fer allà un habitatge comunitari, que no serien pisos normals, sinó pisos més per fer un projecte de vida, d'envelliment actiu, no? On la gent doncs, que potser se li ha fet grossa la casa, doncs, pugui trobar una solució per anar allà. I, evidentment, buscar la part de joves. O sigui, que també hem de treballar doncs, aquesta part del casino, d'envelliment actiu, però també hi ha una part de jovent, que és importantíssim. No pot ser que el jovent hagi de fer solucions ultraimaginatives o fora de la normalitat, que és dir, posar-se 5-6 persones en un pis perquè si no hi ha manera de pagar un lloguer o seguir fins a unes edats que no poden tenir una possibilitat real d'emancipació. No? Hi ha possibles dates? Perquè m'imagino que molta gent deu estar escoltant potser aquesta entrevista, haurà llegit el programa i està pensant, això és interessant, però és un pla d'aquells estratègics a molt llarg termini o realment es podria dur a terme en el proper mandat? No, nosaltres quan parlem de més de 80 pisos, que és aquest número, és per dur-los a terme en el proper mandat. Llavors són una vintena a la zona del Pla Marcell, hi ha dues parcel·les concretes, la zona del casino, la zona aquesta per gent gran, el projecte doncs, d'envelliment actiu, i la negociació amb Incasòl i Sareb, per d'alguna manera poder fer algun gran bloc, que seria en principi doncs, el Poble Sec, i ho veiem tot dintre els propers 4 anys. I a més, amb una inversió que no seria molt gran, pel que deia, és a dir, serien possibles concessions o la participació directa de l'Incasòl, que té bueno, una dotació de més de... Per aquest any té més de 100 milions d'euros, per exemple, va sortir publicat no fa gaire, i ja se'n poden destinar parts, en aquest cas, adquisició de terrenys, per després fer aquesta promoció. Per tant, aquestes... estaríem parlant ja de més de... Propostes immediates, diguéssim, no? Sí, immediates amb tot el que pot trigar això, però sí, estan, diguéssim, estudiat i amb el punt de sortida per tirar-ho endavant amb el que tot pugui tardar en executar-se. És que és urgent i és prioritari, igualment, en tot cas. Vull dir, encara que potser pugui trigar una mica més, tenim l'obligació de fer-ho ràpid. Un altre dels grans temes, potser dintre del programa i en general com a reptes de cara al proper mandat seria dintre del tema dels esports, tant pel que fa a la saturació que viu el pavelló actualment, pels espais disponibles, com a la piscina i a la consideració d'una piscina municipal. Sí, nosaltres ens hem reunit amb tots els clubs, entitats, hem fet diferents actes, va venir el director general de l'esport també, i és un programa d'esports molt extens, on també hi ha tot el programa doncs, té aquest esperit de fer les coses en comunitat. Tots aquests clubs, si ja fan una feina, doncs, posar-la en valor, posar-la en xarxa, donar-lo a conèixer, no? Però a la vegada també doncs, d'aquesta facilitació que fa l'Ajuntament. O sigui, aquest valor de la activitat comunitària que fan molts col·lectius a Cardedeu, l'Ajuntament té l'obligació de reforçar-ho perquè realment té un valor impressionant. O sigui, més de 500 nanos que passen per alguns del club, més de 300, més de 200, no? I tota l'oferta que et dona això també doncs, de salut, d'esport i d'activitat diària per moltes famílies. No?
I, evidentment, hi ha equipaments que s'han quedat petits. Van haver-hi demandes, van donant petites solucions, petites millores, però el pavelló és un d'ells. No sé, aquesta legislatura s'ha renovat la gespa i s'ha canviat les llums del camp de futbol, però ara també toca una mirada al pavelló on hi ha entitats, col·lectius de bàsquet inclusiu, que no tenen horaris, clubs que veus que hi ha equips de nens o de nenes molt petites que han de començar un dissabte a les 9 del matí, per tant, llevar-se a les 7, o els que venen de fora abans, dius, no té cap sentit, es lleven abans que per anar a l'escola. Per tant, doncs, de cobrir una última pista, aprofitant ja els equipaments, també un aprofitament de la gestió, que allà hi ha els vestuaris i la zona, una millora de l'entorn, del pavelló i del camp de futbol, que no deixa de ser un espai de trobada familiar de moltíssimes hores, i bé, donar-li, doncs, això, aquesta millora del pavelló, perquè hi ha moltíssims usuaris i també de l'entorn del camp de futbol, posant la mirada també en un futur, però a nivell immediat hi hauria això, i començant a plantejar altres solucions de futur perquè hi ha molta gent. També, bé, aquesta capacitat d'esport no vol dir que ens limitem només allà, és a dir, hi ha tot un esport d'entorn, l'altre dia es feia una cursa aquí a Cardedeu amb bicicleta, l'endemà es feia el Bici Vila, dius, hi ha tota una possibilitat de millora, l'esport també es pot fer a l'espai lliure i es pot fer salut a l'espai lliure, per aquí també anirem, és a dir, com millorar les rutes d'entorn, com millorar les rutes de passeig, com millorar l'esport de passejada per gent gran, una altra vegada tornem a l'envelliment actiu, i també de cara als joves, que abans parlàvem d'emancipació de joves amb habitatge, també és una emancipació que ha de ser a tots els nivells, també espais de trobada. Els joves no pot ser el que va passar amb la pandèmia o amb la postpandèmia, que en quins espais es trobaven, per allà la Serret era un punt de trobar, no? Els joves s'han de trobar a dintre del municipi amb espais pensats, orientats als joves, no? I per tant, també aquests espais a vegades pot ser el simple punt de trobada, per estar-s'hi, per menjar, pel que sigui, però també podem pensar en esports així més esporàdics, posant des d'alguns equipaments. S'ha fet en molts llocs, des de cistelles de bàsquet, taules de ping-pong, o fins i tot pistes d'aquestes de street futbol, que hi ha alguns petits municipis, i a Cardedeu n'hi podrien haver una o dues perfectament en algun lloc properes a parcs, i que serien punts d'esport i de trobada de joves, també. I en el cas més concret de la piscina? En el cas més concret de la piscina, bé, està clar que la piscina de Cardedeu, una gestió que pensada més al Gim 10, que és un gimnàs orientat a aquest esport més individual, de la pràctica amb eines de gimnàs o amb la pròpia piscina interior, la piscina exterior no és una piscina de lleure, no és una piscina familiar. Jo, que tinc tres fills, doncs... No és un lloc on van habitualment les famílies. Hem de convertir això, no pot ser que haguem de buscar altres piscines. Fa calor l'estiu, és una solució també davant de l'emergència, a vegades és un recurs de refugi climàtic, fins i tot amb les calorades que fa l'estiu, i no pot ser que la nostra piscina no sigui agradable per un lleure familiar. O sigui, podem anar allà, fer un pícnic, estar-s'hi tot el dia, trobar una zona d'ombra i estar-hi bé. Per tant, proposem reformular aquesta piscina. En el mateix lloc, la zona del gimnàs. El mateix espai reformulat perquè fos més familiar. Sí, exacte. Si algú projecta això en un altre espai, que em digui com i que em digui com ho finançarà, també. Perquè jo no ho sé, urbanísticament no tenim un altre espai, i a nivell de finançament, si estan aquí, també tornem a agregar serveis de gestió, i és un lloc que està obert tot l'any. Si no, la piscina només l'obres 3 mesos i tens tots els costos de gestió. Per tant, el millor és adequar bé aquí, en aquesta zona, espais d'aigua, espais que, repeteixo, poden servir de refugi climàtic, però que ho hem de fer millorant la que hi ha, que és una piscina que no està orientada al lleure. Ens hem de sentir còmodes anant-hi allà amb família, passar-hi el dia, com fem a les piscines d'estiu, a les que anem amb família. Un altre dels principals temes dintre d'aquest programa, i em permetran els espectadors, que hem definit una mica 3 temes, perquè entenc que són els eixos on hi ha més propostes concretes o de canvi, no? Hi ha moltes altres que no ens donarà tant de temps de tocar, com són la cultura o altres coses, però que potser el camí entenc que és el mateix que el que es portava fins ara, o en grans trets, però així per acabar una mica aquesta repassada del programa, voldríem parlar de l'espai públic i les idees, sobretot què hi ha previst. Sí, per construir aquest programa, com deies, avui no podrem tractar-ho tot, però nosaltres sí que vam començar allò de dir aquesta transformació primera verda, aquesta transformació feminista, aquesta transformació social i aquesta transformació democràtica o comunitària, que m'agrada dir a mi, també, perquè ja que ho fem en comunitat d'una manera democràtica, justa i igualitària, eren els eixos que ens marcaven. Després n'hi ha molts més, eixos que d'alguna manera posaven
una pàtina, un color a totes les propostes en aquests àmbits que anàvem dient, no? D'esports, de cultura, no? Però també hi ha aquest Cardedeu amb bici a peu, aquest Cardedeu és cultura, aquest Cardedeu és comunitat, és Cardedeu agroecològic, fins i tot d'entorn, i d'aquí anàvem baixant a tots els àmbits. Vull dir, malauradament no els podem repassar tots. Sí, però sí, això he volgut insistir d'una manera... Estic molt, molt orgullós i vull dir-ho. De fet, el programa que ens vau fer arribar, de més de 80 pàgines, sí, m'hi ha costat d'una manera determinada. 86 pàgines i ha estat viu fins l'últim moment incorporant esmenes i, per tant, és una proposta. I, a més, és viable i és realista, no? I hi ha gent que ens deia, això com ho fareu? I hem incorporat també doncs, unes pàgines de dir, és que això ho farem així, això d'aquest finançament, això d'aquesta solució, no? Però, bueno, doncs, per triar aquests temes, com podríem haver triat d'altres, però sí, l'espai públic que també és d'actualitat, perquè també cal doncs, una millora general de l'espai públic, des de aquest lifting, no? A vegades doncs, que diem de Cardedeu, per sentir unes places i carrers doncs, on ens sentim còmodes. L'experiència de Klein doncs, és una experiència doncs, que ens porta doncs, un model a seguir, no? Era un carrer doncs, que no era de vianants, s'ha anat convertint de vianants, ha anat relligant, acabarà relligant doncs, els dos grans eixos comercials de centre i estalvi, i per tant, en aquesta línia doncs, hem d'anar fent millores a l'espai públic, no només els vials, on teníem d'importantíssim, que és l'Avinguda Rei en Jaume, és de la Generalitat, està deixada, perquè ja fa temps que no té sentit que sigui de la Generalitat, ja hi ha una variant, per tant, podem fer la retrocessió, el que hem de fer és arribar a un acord amb la Generalitat, que ens ho retorni, i amb els diners de la retrocessió de la Generalitat, amb aquest retorn, fer la millora, que a més es pot fer per fases. És a dir, potser podem ser molt ambiciosos, pot ser anar convertint en voreres amples, passeig, dignificació de façanes, solucions de clavegram, d'enllumenat, però ha de ser un eix. Ara mateix no és l'eix de la categoria que creiem doncs, que entres a Cardedeu i veus doncs, que no és l'avinguda que tots voldríem. Per tant, és una de les prioritats també. No? I dintre l'espai públic hi ha l'altra part també, la part verda, la part de parcs, la part d'Arbrat, no? Aquesta millora general de parcs, aquest pla director de l'Arbrat que reforci també doncs, a les zones de passeig i que faci aquest Cardedeu més verd, no? Aquests escocells doncs, també doncs, enjardinats i aquesta capacitat bueno, de tenir un espai públic de la màxima qualitat. Jo crec que a mi personalment, doncs, la gent que m'ha vist també quan he estat regidor o alcalde d'altres vegades, doncs, aquest tema de la millora de l'espai i de la mobilitat és prioritari per fer uns carrers on ens hi sentim còmodes, uns carrers on passin coses, uns carrers on la gent hi visqui, compri, hi passegi, no? I més orientats doncs, a això, no? a un poble on, doncs, on sigui molt més còmode passejar-hi, als entorns escolars que siguin punts de trobada, que hi hagi places doncs, això, no? amb més jocs, amb més arbrat, amb més verd i amb més qualitat orientada a això, a fer un Cardedeu a la mida de les persones, o m'atreveixo a dir també un Cardedeu poble dels infants, a vegades, no? Amb aquesta millora també de parcs. No? I parlant de parcs i de verd, encara que no d'això, també és important l'entorn, no? Tenim un entorn privilegiat, no? Llavors això també s'ha de potenciar, és un valor que hem de tenir, que l'hem de tenir per tots, i la compra de Sant Hilari, l'obertura de primers camins, aquesta legislatura ha estat molt important, està molt ben valorada, però s'hi pot fer doncs, una volta més, o sigui, pot millorar encara més els camins, com deia abans, també per l'esport, però també pel passeig, i que portin això, que Sant Hilari pot ser un centre de com interpretem aquest entorn, aquesta biodiversitat, aquesta riera de Vallfornès, que esperem que torni a anar ben plena doncs, aviat, no? I que ens doni també doncs, aquesta capacitat d'aigua per al nostre entorn agroecològic. I Sant Hilari pot ser un nucli, fent els usos que havíem fet fins ara, aquesta sessió d'espais, o com s'hi fa la plec, o s'hi fan algunes activitats, però també doncs, més de, fins i tot per les escoles, orientat allà projectes de ciència ciutadana per conèixer la biodiversitat que hi ha allà, o per conèixer doncs, els projectes d'agricultura i forestals que hi ha al nostre entorn. I és un equipament municipal que amb una exposició de caràcter fix, no vull dir que hi hagi allà una gran activitat, però hi ha doncs, el propi museu, el Museu de Granollers de Ciències Naturals, ens poden ajudar també doncs, a fer-hi unes exposicions de coneixement d'aquest entorn i que hi hagi molta més activitat. No? I crec que és un valor que tenim aquí a Sant Hilari molt a prop. Ens va voler anar a fer una foto, no? En el programa heu vist allà amb l'equip, allà la foto, perquè crec que és emblemàtic. Un espai per explotar d'alguna manera així, més a nivell... Després d'aquesta així com repassada breu pel que seria el programa, insisteixo, breu, perquè hem agafat una mica seleccionat temes, sí que ens agradaria fer una petita repassada potser als temes més polèmics del que ha estat aquest darrer mandat, no? I tenint en compte la posició o el partit del que veníeu. I el primer, i evidentment, com a tema polèmic per excel·lència, de parlar del porta a porta, de la gestió que s'ha fet, de la crítica, d'alguna manera, també per part d'altres partits referent a com s'ha fet aquesta gestió. Abordem-lo, doncs. Com valores la gestió que s'ha fet d'aquest porta a porta? Bueno, jo felicito a qui ho ha tirat endavant. Primer, felicito tots els partits polítics valents que van votar tota la...
el porta a porta per fer-ho en el ple municipal, i llavors passa el que passa, qui ho gestiona, que és l'equip de govern, doncs rep crítiques de, no, sí que volíem fer-ho, però no així. Home, evidentment era un canvi difícil. Som el poble més gran de Catalunya que ho ha fet. Llavors, aquí hi ha un punt també que, clar, quan fas un canvi difícil sempre hi haurà punts de millora, però crec que la gestió ha estat molt bona i la decisió de fer-ho ha estat molt valenta, i jo crec que fa uns mesos, quan es va fer, jo era optimista, en què a la gent li agradaria, i potser no era tan optimista de com ha anat la realitat. Ara preguntes a la gent, i és molt poca la gent que diria vull tornar enrere. La gent diu, no, no, si és que és còmode, si és que així vaig menys. És que sí que hi ha casos, evidentment, qui té un pis petit doncs ha de trobar solucions una mica més imaginatives, i abans hi ha algun horari doncs, que no li va bé. Ens hem hagut d'anar adaptant tots una mica, però vaja, és molt còmode, i sobretot hem passat de menys d'un 40%, un 35% de residus reciclats a més d'un 80% de residus ja totalment separats. Per tant, només menys d'un 20 va a la resta. Això és molt bo, perquè això és residu que cremàvem. I m'atreveixo a dir que en generem menys, perquè ja quan vas a fer-ho i penses, quan vas a comprar-ho, penses, no? Has tingut una consciència d'això. Per tant, és un canvi d'aquells que ha vingut per quedar-se, i jo crec que, bueno, sí, que es pot criticar, eh? No vull dir que qui critiqui faci demagògia, però bé, jo crec que la gestió ha estat valenta, ha estat ben feta, i que aquí ha de disposar per millorar aquelles coses que es puguin millorar, i segur que ja s'haurà d'anar fent, i potser les millores hauran de durar sempre, perquè el servei de residus també ja durava sempre, el servei de residus anterior també ja sempre deies on van els contenidors i on no, i aquí també hi haurà algunes necessitats puntuals, o per barris, o persones, o per tipus de brossa generada, que s'hauran d'atendre i s'hauran de millorar. Nosaltres portem aquí la possibilitat d'una segona àrea d'emergència, perquè hi ha gent que diu, és que jo vull anar-hi a peu i a més de tot del poble sec no hi arribo. Doncs ho mirarem, estudiarem el millor lloc possible que cobreixi una altra part del poble, i es pot posar en altra zona d'emergència com la que hi ha al poble sec. A més de tot, és una millora, es pot fer, i com aquesta se'n poden fer d'altres, però... Entenem, doncs, que és un sistema d'alguna manera moldejable al llarg de la propera... el proper mandat. Sí, poden fer millores a partir de la base que hi ha, però que la base és una bona base. Un altre dels temes que ja em permetràs, perquè l'hem de treure, aquest tema, per com està, són les obres precisament de la tele. De la tele? De la tele. De la vostra tele, vale. Un projecte que estava en el procés participatiu, en els pressupostos participatius de l'any 2018, que es van quedar aturades durant la pandèmia i que a hores d'ara, 2023, segueixen aturades. Previsió en aquest sentit? No sé si és un tema que s'ha quedat totalment estancat o hi ha previsió que això es desencalli properament? Doncs hauria de parlar-ho amb el regidor que ho ha portat actualment, i segur que em posaria una mica més al dia, perdona que no ho portava, però bé, està clar que aquestes obres s'han de fer i s'han de fer més àgils, no? Aquesta i totes, és a dir, si això estava en uns pressupostos del 2018 i no s'acaba fent, segur que hi ha hagut necessitats, potser la mateixa tele en algun moment ha dit ara no, que tinc alguna... segurament ha passat això, no? Sent transparents, hi ha hagut poca coincidència en aquest sentit. Però la necessitat de quan ho fas. Però sí, el que no pot ser és que les obres ja s'allarguen els processos administratius, hi ha una part que és inevitable, per transparència i per garantia que tot es fa ben fet, però no es pot allargar tant un procés del que sigui, d'obra, de generació d'un servei o el que sigui. Amb això, no ho sé, si és una persona també molt... que m'agrada veure les coses fetes realitat aviat, però és una d'aquelles coses que pateixo, que se'm posen un puntet nerviós quan dius, home... I a vegades, per sobrepassar-ho, com que soc dels que vull també tenir clar la visió de com anirà, m'agrada planificar constantment. I dic, fem-ho, fem això, quin és el pla quadrienal, quin és el pla anual, quin calendari pot tenir això, i aquesta planificació jo crec que la llarga ajuda a veure que aquestes coses no passin tant, no? Jo et dic, puc preguntar i mirar en quin estat estan les obres i no sé... Home, has d'entendre que aprofités el moment, per fer la pregunta. Mira, faré el que faig amb molta gent quan no sé què resoldre. Aquí tens la meva targeta del tàndem. Aquí truquem la propera setmana. Del tàndem, la meva i la de la Núria. Me la quedo, me la quedo. Parlant d'obres i també per acabar de repassar aquest últim bloc, l'obra que ha costat, que ha patit molt la pandèmia, però que per fi ja... aquest any s'ha pogut inaugurar, ha sigut la de la Tèxtil Rase, aquest nou espai. Què se'n preveu ara? Ha sigut dur, d'alguna manera, ha costat, però què se'n preveu els propers mesos? Sí, la Tèxtil, bueno, seguim amb les obres, vull dir que ha costat bé del 2003 o del 2000, quan vaig fer una vegada també un escrit a Instagram agraint a tothom, perquè el projecte que ha portat fins aquí és de molta gent, primer un procés urbanístic que s'adquireix això, llavors durant molts anys no s'hi fa gran cosa, no s'hi fa tot el que es fa, comença un espai catalogat, patrimoni, que veus que
que cau. De fet, va caure una teulada no fa gaire, no?, a la zona més de darrere, quan estaven ja a punt de començar les obres. I per tant, és d'obligació intervenir. I hem intervingut amb una decisió que ja ve de sempre. S'ha parlat abans de centre cívic, s'ha parlat de fàbrica de cultura, i és aquest espai viu que s'anirà generant. Per tant, si preveu això, si preveu aquesta fàbrica de cultura, nosaltres parlem també d'escola de cultura, és una escola de cultura que estarà també utilitzant altres equipaments, evidentment, i lligam amb les escoles, però que la Tèxtil Reset té un element clau. Per què? Doncs perquè tu allà ja tens tota una graella, és una mica a vegades també per explicar-ho, la gent que em diu, què s'hi farà allà? Dic, tenim un pavelló d'esports, oi? N'hem parlat abans, i en el pavelló hi ha 1.000 esports, handbol, bàsquet, vòlei, fins i tot les escoles també hi fan coses, no? Però doncs aquí una miqueta el mateix, i tu ja només amb una graella inicial i amb les entitats actuals ja omples una oferta d'activitat cultural i d'activitat comunitària brutal, no? Des de corals, des de teatre, des d'espais de trobada que els ompliràs, però aquí aquesta graella no ho omple tot. Llavors, per tant, hi haurà una part de tallers, hi haurà una part d'activitat cultural, que crec que l'hem d'orientar també a joves, i a escoles i a infants especialment, i que s'omplirà doncs, amb aquests tallers i serveis, no? Per tant, veurem una Tèxtil Reset viva que oferirà cultura molts dies. Aquí la Núria t'ho explicaria millor, però segur que hi ha doncs, també aquesta part de projectes de residència, hi ha uns espais molt grans a la zona posterior, projectes doncs, també d'aula maker, no? D'aquestes aules doncs, més creatives, amb tecnologia, que poden aprofitar també aquests espais, i també, doncs, evidentment, un servei de bar que et dona també un punt de vida i que segurament també serà un punt de trobada en aquesta façana principal. No? Jo crec que aquest, digue com vulguis, no? Fàbrica de cultura, pavelló de la cultura, i a Cardedeu, doncs, amb tota l'activitat cultural que hi ha, doncs, és un punt que ho revitalitzarà moltíssim. Ara ja sí, per anar acabant, tenim previstes algunes preguntes ràpides, i quan dic ràpides vol dir intentar respondre de manera concisa i àgil. Això em costa. Per això aviso, perquè és una cosa que... No, a tothom, eh? Vull dir, costa, entenc, quan vas amb un programa d'una manera tan extens i tan estudiat, costa simplificar, però ho intentarem. La primera pregunta és, suposant que sortís escollit alcalde de les properes eleccions, arribes al despatx el primer dia, què és el primer que fas? Bueno, saludar a tothom, això segur. Hola, bon dia. Hola, bon dia, no?, amb la gent i a partir d'aquí, el pla que et deia abans, aquest pla quadrienal, jo no la posaria a treballar doncs, amb la planificació. Tenint que això... Després també faria un seguit de visites, planificaria la visita als centres escolars, a molts equipaments, als principals equipaments i serveis del municipi, també per conèixer i saludar doncs, els diferents CAPs i CAPs d'unitat i tots els serveis municipals. Això seria una mica la primera setmana, eh? Però especialment doncs, això, no? Anar a conèixer tothom, anar-nos a presentar a tothom i fer el pla quadrienal. Agafar aquest programa, que segurament no serà aquest programa, perquè s'haurà també de conveniar doncs, amb qui pugui estar dintre l'acord de govern, no? O agafar el pla de govern que ens surti i fer ja doncs, un pla de treball per posar-nos a treballar i tenir-ho doncs, clar, no? Clar des del primer dia que anem a treballar. Una mica autocrítica. Alguna cosa dels últims 4 anys que pensis que no heu fet del tot bé com a partit? O que faries diferent si t'hi tornessis a enfrontar? Jo crec, mira, ho deia abans, no? A mi el tema d'espai públic m'agrada perquè és una manera de canviar, l'urbanisme és una manera de canviar la realitat. Llavors, no ho sé, hi ha hagut una pandèmia pel mig i el que no vull és criticar companys, no? Però jo crec que, bueno, hi ha alguns temes, hi ha algunes obres, no? Que Cardedeu volia, doncs, aquest Cardedeu millorat, no?, amb el tema de l'espai públic i potser es podia haver anat una miqueta més ràpid, en general, depèn de quins espais, no? Encara estem en aquesta fase final del Klein i encara queda una miqueta, no?, del carrer Klein o la mateixa Avinguda de Reien Jaume, doncs és un tema que podia estar encarrilat, eh? Em sap greu si sembla una crítica, perquè... No, entenem l'idea, també, no? Hi ha hagut una pandèmia pel mig. Del d'això, i segur, exacte. Amb qui hi hauria possibilitat de pacte i amb qui no hi hauria mai possibilitat de pacte a l'Ajuntament de Cardedeu? Mai, començo per la més fàcil, que és mai, jo què sé, amb els partits de la dreta espanyolista, doncs no hi hauria mai possibilitat de cap de pacte, ni amb Ciutadans, ni amb PP, ni amb Vox, ni amb qualsevol aliança que pugui haver-hi. Valents? Valents tampoc, és la mateixa essència, no? I per tant, les prioritats de pacte, jo crec que el pacte que hi ha aquests darrers 8 anys ha anat bé,
no hem parlat tampoc amb la CUP, ni, però si ha anat bé durant 8 anys, doncs jo crec que és la primera que t'hi has de seure per estudiar, per explorar noves possibilitats, i per tant aniria per aquí la possibilitat. També hem de mirar doncs, l'encaix de programes, i crec que amb la CUP hi encaixa força, també segurament amb la Núria Romero hem estat xerrant a vegades i també hi ha idees, i de fet va donar suport als últims pressupostos, i això també és una cosa a valorar, no? I bé, entre PSC i Junts són d'altres dos grans partits, no? que lluiten, hi ha unes parts dels models que s'hi semblen i d'altres que no s'hi semblen tant, i caldria seure molt per arribar doncs, a possibles acords. Evidentment no tanquem la porta, però caldria seure-hi molt i explorar-ho i treballar-ho per veure com es podria encaixar això si s'hagués de fer. Crec que t'he dit amb qui no, amb qui prioritzem i amb qui una mica l'ordre, eh? Per tant, de tot el programa, la prioritat absoluta, o sigui, és a dir, la de totes les propostes, aquesta va com amb més urgència o per davant de tot, quina seria? Jo crec que hem de generar habitatge. És una cosa, ja sé que no és allò engrescador, la gent, vull dir, clar, si parles d'un equipament, no, que l'obres, o si parles d'una escola bressol, però és que hi hem de posar la mirada. És a dir, si no, jo em sentiria malament. Ho hem de fer tota l'administració pública, la Generalitat i els ajuntaments. I encara que a vegades sigui una cosa a llarg termini, no, ara parles de 80 pisos, dius 80 pisos no et resol res, o ho hem explicat a gent i la gent ens deia, ja, però jo això, saps, ara mateix no és... Ja, però és que serà un problema a la llarga, i el patirem tots, i la gent ja diu, és que gent que ha vingut aquí, dius, és que no puc pagar 800 euros de lloguer, i 800 euros ara mateix són lloguers assequibles, però és que no em puc deixar, és que una persona sola no... Hem estat a llocs debatent això aquest dia mateix, i la gent que ens sentia ens deia, sí, feu-ho, perquè per mi ho és, encara que potser no li resoldrem, perquè potser generaràs 20 pisos de protecció i no entrarà, perquè, no ho sé, hi haurà un concurs o hi haurà d'això, però almenys hi poses la mirada. I la gent ha de tenir on viure, ja et dic, la mirada és polièdrica, les solucions són complexes i diverses, però li hem de posar tota. Potser hi ha modificacions de planejament que s'ha de densificar en alguns espais, en alguns barris posar una mica més de densitat, la possibilitat fins i tot en algunes zones de partir les cases perquè a nivell familiar algú pugui almenys tenir dues cases separades amb una construcció que ja té i que compleixi normativa i puguin fer-ho bé. Hi ha moltes solucions i hem d'anar per aquí. Jo... És la prioritat. Tot l'altre que hem dit també hi és. O sigui, el tercer pavelló hi ha de ser, i la millora de l'espai públic hi ha de ser, i les solucions pels joves perquè es puguin emancipar a tots els nivells hi han de ser, i el treball amb l'envelliment actiu hi han de ser. Però jo aquesta crec que és prioritària. Parlant de resultats de cara al proper 28 de maig, quin seria un èxit per vosaltres? El nostre objectiu és tornar a assolir l'alcaldia, amb un bon acord de govern, i per tant l'èxit seria doncs, repetir l'alcaldia, entenent que hi ha un canvi de candidat i que això no sempre és fàcil. Quan passa, jo crec que això seria el barem de l'èxit més clar. Sí. I ja per acabar, com definiries amb una sola paraula el vostre programa, la vostra proposta? Una i prou. Una i prou. No va la... No, bueno, sé que costa, eh? No, tornem, però. Jo triaria comunitat o comunitari, perquè crec que és part de l'essència de Cardedeu. Nosaltres hem fet servir el lema més Cardedeu, perquè volíem una llista diversa, això sempre ho deia. Volem una llista que s'assembli al màxim al poble. Crec que ho vam aconseguir. És una llista molt diversa, renovada, rejuvenida, amb gent molt capacitada, però també doncs, intentant que hi hagi gent de tots els barris, de diferents maneres, de diferents procedències, i ho hem aconseguit. Però a la vegada el que volíem és representar aquest poble, perquè volem representar comunitat. Perquè Cardedeu és un poble comunitari on moltes coses passen, com perquè la gent s'associa, fa xarxa, i genera doncs, aquest potencial, que sigui esportiu, educatiu, entorn. La mateixa tele és una tele comunitària, no? Totes les activitats culturals i esportives ho són, moltes solucions a vegades són per fer xarxa, per fer poble, i bueno, jo crec que era una de les paraules que més ens agrada, però totes les altres també hi són i també hi han de ser. Les verdes, les feministes, les democràtiques, les igualitàries, les socials també hi han de ser, però la comunitat és una cosa que ens defineix moltíssim. Doncs ens quedem amb aquesta comunitat. Joan Masferrer, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Seguirem de prop com evoluciona tota aquesta campanya i ens veiem d'aquí ben aviat al debat electoral. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.